L'Ullal Cultural d'Algemesí i Més Algemesí han presentat al Casino Liberal la nova pàgina web festesalgemesí.com que han elaborat sobre la Festa de la Mare de Déu de la Salut, declarada Patrimoni de la Humanitat per l'UNESCO. Aquesta es tracta d'una pàgina no oficial sobre la festa i s'ha concebut com una guia electrònica que serveix tant per als visitants com per als veïns d'Algemesí. La pàgina ha estat dissenyada i programada pel membre de Més Algemesí, Rafa Garés, i ha comptat amb la col·laboració de més de 30 persones. És cert que teníem ja una pàgina, que era la del museu, on podien tindre tota la informació. És una pàgina que se va fer fa temps i que l'han tingut com a referència i ens ha servit molt i que pensem que és molt valuosa. Sabérem en el moment de començar que el patronat que presentà, si no recorde mal, després ahir, la seva pàgina estava fent una altra, i això és la pàgina oficial, la pàgina que nosaltres presentem és una pàgina feta per un grup de gent, no és una pàgina oficial. Nosaltres entenem que la nostra pàgina és un complement, un ajudar, una pedra més en aquesta paret de la promoció, a aquestes dues pàgines que posem com a referència, però el per què era perquè pensàvem que calia fer una guia electrònica. Aquesta idea no és sols meua, no és únicament meua, és de moltíssima gent, principalment el pare de la criatura de Conforme Eixit és Rafa. L'associació L'Ullal Cultural s'ha encarregat de preparar una informació detallada dels balls, la música que els acompanya, així com els diferents elements religiosos que s'incorporen en les processons. Nosaltres, com ja he explicat, hem intervingut bàsicament en una pestanya, aquella que diu informació detallada de les festes, balls, elements religiosos i música. Òbviament, per a fer això no hem fet cap recerca. Nosaltres no ens hem dedicat a investigar la processó ni els seus elements. El que hem fet ha sigut recopilar, d'alguna forma utilitzar coses que ja s'havien dit, que ja s'havien escrit en diferents fonts i a partir d'ahí treballar. Pel que fa a la part de serveis, festesalgemesí.com està muntada sobre Google Maps i està optimitzada tant per a ser vista amb ordinador com amb tablet o smartphone, ja que s'adapta automàticament al dispositiu. D'aquesta manera, el visitant amb tablet o telèfon d'última generació que enllaça amb la pàgina té una guia interactiva a la seva mà, on trobarà tot allò necessari per situar-se en la festa. Estarà disponible en 9 idiomes. Per a Més Algemesí i l'Ullal Cultural, aquesta innovadora pàgina és la seva xicoteta aportació a una festa que, recorden, és de tots. Nosaltres tinguérem un dubte si com a partit polític devíem d'entrar en això. No ho hem fet com a partit polític, ho hem fet a través d'un partit polític, però ho hem fet com a ciutadans d'Algemesí, com a gent que estimem la nostra festa. Molts de nosaltres hem participat o alguns continuen participant d'una manera o d'una altra i trobarem que si no fem nosaltres aquesta pàgina no l'anava a fer ningú. A l'espera de finalitzar amb els últims retocs, des de Més Algemesí i l'Ullal Cultural han informat que ja estan pensant en les innovacions que s'incorporaran per al proper any. Entre d'altres, la traducció a més idiomes i visites virtuals automatitzades pels carrers de la processó.